Units Energy, la unió fa la força. Units Energy som una associació sense ànim de lucre. El nostre objectiu és aconseguir llum econòmica i sostenible per a ciutadans, pimes i persones vulnerables. Ens proposem lluitar contra el canvi climàtic i reduir el consum de combustibles fòssils, ajudant així al nostre planeta. Com ho farem? Doncs instal·lant panells solars als teulats d'esglésies i col·legis, proporcionant energia neta a les entitats que s'ofereixin i també als ciutadans en un radi de 2 quilòmetres. Ens ajudem? Només falta la teva donació per donar viabilitat al projecte. Et necessitem. Fes la teva donació a goteo.org. Gràcies a la vostra ajuda i als membres de Units Energy hem rebut el premi a la millor cooperativa sense ànim de lucre de les Garrigues. Els nostres reptes: consolidar un nou model energètic sostenible i accessible socialment, combatre el canvi climàtic, ja que només tenim un planeta i hem de cuidar-lo, reduir l'ús de combustibles fòssils i, per tant, la contaminació, i sabem que amb el teu suport podrem aconseguir que cada cop més comunitats siguin autosuficients energèticament. Estimar és ajudar. Què oferim a canvi? Produirem continguts a tots els canals telemàtics per a que tots aprenguem sobre energia neta, estalvi energètic i sostenibilitat. Compartirem aquest model a d'altres parròquies i municipis per a que cada cop més comunitats siguin autosuficients energèticament. Fes la teva donació a goteo.org. Donem les gràcies a tot l'equip d'Units Energy per fer-ho possible.